Sí, no, tinc, sí. Ah, no, a l'escola pública és molt més difícil que això. Sí que existeix, sí, hi ha més o menys més d'una dotzena de sites bilingües, un a l'escola pública, els alumnes poden estudiar a paritat en català i en francès. Sí, no, és una cosa que ha començat ja fa anys. L'any va començar a Perpinyà al 1993 i el segon sitio que es va obrir va ser a Prada al 1996 i després al 1999 a Ceret. Sí, responia a una demanda social, ja que segons les enquestes que s'han fet, 35 a 45% dels pares eren favorables a inscriure el nen dins una classe bilingüe. Doncs, el resultat, concretament, avui dia, són 5% dels alumnes que són a classe bilingüe dins l'ensenyament públic a Catalunya Nord. 5%. Donc, veus, sí, no, hi ha una diferència entre una demanda que és quasi la meitat dels pares d'alumnes i la resposta és només 5%. No, és molt diferent de les altres regions de l'estat francès. Sí, hi ha regions on jo diria la protesta ha sigut més viva. A nivell del carrer, com a Euskadi Nord, com a Còrsega, com a Bretanya, tenen resultats molt més elevats. Sí. Per exemple, a l'escola maternal a Euskadi Nord, a l'escola maternal pública, més de 50% dels alumnes són a classe bilingüe. Que a casa nostra, això no. No, aquest bloqueig, t'ho dic, fa 4 o 5 anys que no s'ha obert cap siti. És un bloqueig. La relació amb la crisi, no, per mi no n'hi ha cap. I n'hi ha cap per la senzilla raó és que una classe bilingüe no costa ni €1 de mes, ni €1. És a dir, que pagues un mestre que t'ensenya en francès, que t'ensenya en català, el pagues igual. Doncs no costa ni €1 de mes. Això són discursos de l'administració central quan diuen que té un cost elevat. No, és totalment fals. A Catalunya Nord mai, ni als municipis. Fins i tot, sí, això que dius dels intervinents, sí, costa més car als municipis, han de pagar un terç dels gastos. I tot diria que per als intervenents fer una sensibilització a la llengua és una feina terrible, és molta feina per un resultat que és realment molt lleuger. És a dir, que el nen a final de l'any canta 3 o 4 cançons, sap dir una desena de frases, però no ha integrat la llengua. No, els mitjans aquí no hi són. El futur? No, el futur seria que els polítics que sovint fan declaracions que són molt bonics a les assemblees nacionals a París o dins mítings facin una part del que diuen dins el discurs, perquè un ball que va a fer la promoció de la llengua a París i que dins el seu poble de 5.000, 6.000 habitants no té ni una classe bilingüe, per mi hi ha una contradicció. Sí, que hi ha oposició d'uns quants mestres, però no és l'excusa. No es pot fer la promoció d'una cosa si és amagat. Sí, ja ho sé, dins la societat, aquí a Catalunya Nord, te pots passejar i no trobaràs cap retol en català, excepte uns quants municipis que han fet l'esforç. Sí, però si mires... Sí, tot el que és escrit de les administracions no trobaràs res. Si vas al Consell General, per exemple, pots passejar, pots mirar de fora o de dins, trobaràs cap cartell en català, cap indicació. Una utilitat és que dins la vida pública el català no surt. I doncs, en conseqüència, tenim més dificultat també a l'escola. Amb les eleccions presidencials, penses? Jo penso que hi ha candidats que són... Sí, que dominen el subjecte en part, em sembla que sí. Hi ha que són totalment en contra, però hi ha que són favorables. Sí, que farem la tria i intentarem de fer-la bona. Però el que caldrà comptar sobretot sobre la gent d'aquí per fer avançar la causa. Sí.
No, és que demà no podem anar endarrere. Només podem ampliar el moviment que hem començat fa uns 20 anys, sí. Donc, d'acord. Allez, ens veurem aviat, Allez, fins a la propera, d'acord.